Un club de futbol Vilanova que, com dèiem, tenia el primer dels 5 partits seguits, sí, que juga a casa, és aquest període que correspon a tots aquells que va haver de jugar fora quan van canviar la gespa, a l'estadi dels Alumnes Obrers, el primer al Catllà. Són molts equips del mateix perfil o perfil semblant, no?, que són aquests equips de zona mitja, als quals el Vilanova el que vol és precisament retallar-los punts, no?, per mirar de pujar posicions. Un 11 que sobretot tenia la baixa de l'Aleix Semur, un Semur que va ser substituït per Compte al debut, 19 anys, aquí el veieu, és el més alt de tots. Papabaidi Badiop, el central de 19 anys, ex del Sant Just. Un partit que no pot començar millor perquè als 6 minuts el Vilanova ja roba, Mati condueix el contraatac, té a l'esquerra Òscar García, però a la dreta el Killer, i el Killer fa això, un dribbling, un altre, xuta, la toca Gonzo, de fet la pilota acaba entrant plorant, però es converteix als 6 minuts en el primer gol del partit. Un missatge, per cert, que Carlos Contreras va voler celebrar legalment, eh? Perquè si no t'aixeques la samarreta per dalt del coll no és targeta, i va enviar ànims a qui fos, es queda allà el missatge, que tot vagi bé, petonets. Doncs el que dèiem, el Vilanova s'avançava 1-0. És un molt bon gol, perquè aquí Contreras fa de killer i de jugador amb experiència. El primer retall és boníssim, i després com aguanta fins ja superar fins i tot el porter, i després ja la sort, que entra plorant i el porter del Catllà no acaba d'arribar. Estava tot l'estadi, nosaltres els primers empenyent, jo de fet canto gol 30 segons abans i dic, aquí me l'empasso, però no, la pilota va acabar entrant. Un Vilanova que arrenca bé, ho intentava amb Arnau Moya per banda dreta, va entrar molt l'Arnau per aquella banda dreta, que Òscar García parteix més a l'esquerra però tira molt al mig, això va deixar el carril a l'esquerra sobretot per Javi Boza, que va fer un partidàs també incorporar-se a l'atac, i a la dreta eren Hugo del Chica i Arnau Moya, però el gol fa que el Vilanova, no sé si de manera inconscient, es relaxi un pèl, i això no s'ho pot permetre l'equip de Xavi Vilagut, que aquí ja concedeix una ocasió claríssima en el servei de corna, la rematada d'Arnau Uller acaba marxant fora, i encara en un altre corna, servei de curt, no equilibrem, és un 2 contra 1 que no sabem controlar, i acaba passejant-se la bola després de la bona acció de Mir. Un Catllà que va avisar un parell de cops i que aquí empata. És una cadena d'errades en defensa, de tots els colors. La primera, la gruixuda de Diop, que intenta donar-li de cap, però no sé si li molesta el sol o què, l'acaba tocant amb l'espatlla enrere, després Iker Cid li guanya la partida a Ivan Torres, que no està contundent, i fins i tot per acabar-ho d'adobar, jo, sabent, coneixent la categoria de porter que és Albert Alfonso, sé que el porter no estarà content perquè li passa per l'aixella, i per tant és aquella sensació que tot surt malament. El cop de cap, aquest 1 contra 1, on Iker Cid li guanya la partida perfectament a Ivan Torres, i després fins i tot el xut, no?, que acaba un pèl massa centrat. Sí, és una cadena d'error, no sé si és el sol, perquè el sol el té a l'esquena, no sé si li acaba d'afectar, però sí que és veritat que problemes pel Vilanova, que concedeix massa fàcil l'empat. 1-1 en el marcador, ja no veureu més gols, això sí, no vol dir que no passessin coses al terreny de joc. Ocasió d'Oriol Codina, la frega amb la punta dels dits Gonzo, la pilota a corna, i en el corna la penja Mati, i evidentment tens aquí una força de la natura, com és aquests gairebé 200 centímetres de Diop, remata per sobre del travesser, li guanya la partida al jugador del Catllà. Compte, polèmica del partit, se'n va Iker Cid, ja venia picat amb Diop, el tàquel de Diop és una delícia, però Iker Cid ve calent, entra per darrere i Diop fa això. Evidentment, es torna al partit boig. L'àrbitre, que acaba ensenyant-li només targeta groga, jo penso que és una vermella, com una catedral, igual que penso, i ara hem posat la repetició, evidentment, perquè la gent jutgi, fix, el tackle és netíssim. No, el tackle és fantàstic. Cid i Diop ja s'havien picat un parell de vegades abans, aquí Iker va a prendre's la justícia per la seva banda, li fa una entrada que és de targeta groga, però després Diop no el pot agafar pel coll com l'agafa i el tira a terra. És que és una vermella com una catedral. Sí, és vermella i és normal que els jugadors del Catllà s'emprenyin. Fixa't com a Mir li diu, no, perquè alguna gent deia, és un cop de colze, és un cop de puny. No, ni cop de colze ni cop de puny. L'enganxa del coll, que no s'ha de fer, que és vermella, i de fet recorda bastant a la jugada de Vinícius amb De Jong, del clàssic, on és aquella agafada, aquell dia va ser groga i aquí també ho és. No és excusa, la jugada, evidentment, no hauria d'haver estat així. Ocasió, Dian, quina cama esquerra té aquest nano. Bona jugada per banda dreta del Catllà i la rematada col·locada frega l'escaire. I rèplica del Vilanova, aquesta també és molt clara. Contreras, ara aquí no fent de killer, sinó d'habilitador. La central, el segon pal, el cop de cap d'Oriol Codina, la salva amb els dos guants, saltant bé el porter Gonzo. Havia
començava a haver-hi de tot en el partit. També hi hauria polèmica a l'altra banda. De seguida ho veurem. El Callà, evidentment, molt emprenyat en aquella acció, perquè el Vilanova es queda amb els 11, no? Quan segurament ell ja esperava una mica més. La part de polèmica del Vilanova, doncs, de seguida la veureu. És en aquesta jugada. Fixa't què fa Òscar García. Arriba bé aquí. Espera, espera, ruleteta màgica. Marxa de tothom i Eric Barroso el trava. L'àrbitre assenyala la falta fora. En un primer moment podem pensar que pita una falta anterior, no? Però no, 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 perquè després veureu des d'on tira la falta el Club de Futbol Vilanova. Hem posat el replay, aquí, excel·lent, Òscar García, una vegada. Sí. Fixa't aquí, pam, pam, els dos a fora, aquí no hi ha falta. I aquí Eric Barroso el trava sobre la línia, a dins, ho he parat frem, i jo crec que segurament és sobre la línia i, per tant, és penal. L'àrbitre decideix posar la bola a fora. Per tant, el Vilanova també es queixa molt d'aquesta acció, on hi veu un penal clar al conjunt de Xavi Vilagut. La falta la llença Contreras sense conseqüència ni en el primer xut ni en el segon. Amb l'esquerra, que gairebé és més perillós. I encara n'hi hauria algun altre, de jugada una miqueta polèmica. Atacava el Vilanova, primera meitat, Ivan Torres, banda esquerra, Òscar García, se l'endú Javi Boza, ja et dic que va estar especialment profund en aquesta banda esquerra, l'ex del Gavà, acompanya i mira, mira Mati, té tota la porteria per ell i decideix tirar l'angle llarg, s'equivoca, el propi Mati reclama penal i sí, també hem tirat de bar, bar propi, bar humil, bar de Canal Blau i en B baixa, que és veure la jugada repetida. La rematada de Mati té tota la porteria neta, però res, li toca mig al braç, mig a l'espatlla, evidentment no hi ha penal, no hi ha cap dubte. Sí que pot generar més dubte això, perquè la pèrdua, fixa't, Arnau Moya queda mà a mà amb el porter, li roba la cartera el defensa del Callà. La jugada és una miqueta estranya. Qui està ficat en l'acció és Pedro Jiménez. Jo tinc dubtes. Penso que no la té del tot controlada i entenc que l'àrbitre ensenyi groga. És taronja, diríem, d'alguna manera, perquè més enllà que hi hagi un jugador al costat o no, això no importa per res, perquè això no és cap norma. Sí que ho és, que sigui ocasió manifesta de gol. Segurament és ocasió de gol, però no sé si tan manifesta. Potser sí que ho era més aquesta, que és la primera de la segona meitat. Aquesta és molt clara per Contreras, perquè fa un control espectacular i després, malauradament, li surt massa centrat. Va fer molt de mal per la banda dreta al Club de Futbol Vilanova. Molt bé Arnau Moya arribant a línia de fons. I aquesta que em dius? El control és boníssim i el xut li acaba marxant alt. Això, Contreras, normalment no ho falla. I menys en l'estat de forma en què està avui mateix. Ara recordem, és Pichichi ja en solitari de la categoria. Més arribades del Club de Futbol Vilanova. Ara aquí Contreras caient a banda, el dribbling, és un jugador majúscul, la pilota continua i aquesta acabarà sent la jugada més clara del Vilanova de tota la segona part. Mati, Mati, línia a fons, centrada, Codina, al pal. Oh, al pal. Quina mala sort. Sí, sí, perquè aquí el Vilanova tenia el partit on el volia. És a dir, apretava, va jugar molt bé el Vilanova, el Callà va defensar-se bé, les coses també com són, però les ocasions són molt clares del Vilanova en aquesta segona meitat. El doblet d'ocasions de Contreras i aquesta de Codina, que acaba picant el pal, són ocasions com per endur-te el partit, i en canvi l'1-1, per això té aquesta sensació, no, el Vilanova, que el regust és insuficient. Un Callà, que això sí, desperta en el tram final, i fixa't aquesta que té, on primer Amir es menja Diop en el canvi de ritme, perquè directament li retalla tota la distància, està lent el central del Vilanova, però una vegada ha arrencat i ja li ha guanyat la posició, la salvada és de gol gairebé, també, pam, aquí amb l'esperó, no hi ha cap mena de polèmica, toca pilota, és una acció defensiva de màxim nivell. És molt bona, els dos tackles que fa, una a la primera meitat i aquesta a la segona, són boníssims. És un jugador que potser va demostrar aquesta joventut, amb alguna errada pròpia també de la inexperiència, però també amb accions realment de molt nivell. I el Callà, que en tindria un parell, amb xuts de lluny, hem vist la cama esquerra sortint a passejar de Jordi Prades, també Ian Arqués, i l'última del partit en el 95, de fet, això ja és el xiulet final, la té Carlos Contreras en una falta directa que salva també Gonzo. Empat a un, s'hi van deixar la pell, no, i els dos equips. Jo crec que el gol potser ens ha portat un pèl de, no sé si relaxació o una mica de, bueno, ja hem obert la llauna, ara hem baixat una marxa potser, no? I aquí el rival durant aquests 10 minuts ha apretat i ha tingut el gol i alguna altra ocasió, però després crec que ens hem refet i amb línies generals crec que hem portat el pes del partit i que hem tingut les millors ocasions, però ens ha faltat un pèl d'encert també en els últims metres, però estic content per la feina dels jugadors, s'han deixat la pell per aconseguir la victòria, la segona part ja heu vist que han empujat fins al final i
però no ha pogut ser. Bueno, ens anem amb un punt i a preparar el segon partit. El vestuari el veig més fotut que content pel punt. I jo també tinc una mica aquesta sensació, no?